Aquest dilluns s'ha presentat l'informe de conjuntura econòmica del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre del segon trimestre de 2021, elaborat per la Càtedra per al Foment de la Innovació Empresarial de la Universitat Rovira i Virgili. El president de la Cambra de Comerç Tortosina, Francesc Fages, afirma que tot i les restriccions per la pandèmia, l'economia de la demarcació de Tarragona creix a bon ritme, fins i tot aconseguint els nombres del mateix trimestre del 2019. El segon trimestre del 2021, els indicadors de l'activitat econòmica plantegen un major optimisme, encara que la Covid-19 i la davallada econòmica hagin provocat un augment dels indicadors de la pobresa a la nostra societat, desgraciadament. Bé, l'ocupació ha pujat. L'augment principal s'ha registrat en els serveis i en la construcció. La taxa d'atur, que a finals del 2020 era del 17,47, ha passat al 12,68, una dada molt similar a la catalana, el 12,28. Els 6 primers mesos de l'exercici, els contractes laborals han augmentat més que a Catalunya en comparació de l'any anterior. I les dades de la Seguretat Social són similars a les del juny del 2019, i el zero pràcticament han desaparegut del mercat laboral. L'IPC ha tingut un increment interanual major al de la mitjana de Catalunya o a la d'Espanya, d'un 3,3%. Les exportacions també han crescut respecte a aquests territoris, encara que existeixen febleses en aquesta estructura. Es preveuen dues branques fonamentals per a seguir aquesta línia en el que queda d'any: la tornada a la normalitat de tots els sectors i la valoració turística de l'estiu. El primer és la continuïtat de la recuperació de la normalitat per part de tots els sectors. I el segon està relacionat amb l'ocupació turística, principalment estrangera, que es pugui donar amb la temporada estival. Aquest informe recull que l'ocupació ha crescut en 17.000 persones respecte al 2020 i la taxa d'atur ha disminuït en un 12,68%. A més, els ERES s'han reduït i han augmentat els contractes laborals més que a la mitjana de Catalunya. L'economista responsable de l'informe, Joaquim Margalef, valora que l'activitat empresarial del Camp i l'Ebre només està un 5% per sota de les xifres del 2019. Les empreses industrials, les empreses de serveis, continuen amb la seva activitat normal, amb algunes limitacions com a conseqüència de la pandèmia, però l'activitat s'autogenera amb un efecte multiplicador molt important. Aleshores, com a signes molt positius, està l'augment de l'ocupació, està la disminució de l'atur, està l'augment de les exportacions, la contractació laboral també s'ha recuperat d'una manera notòria, encara que hi ha el problema de la màxima d'una major eventualitat aquí que el conjunt català, però el creixement de les contractacions ha estat superior aquí i, en definitiva, l'indicador d'activitat que nosaltres assenyalat durant aquest període de pandèmia, ha recuperat pràcticament, està un 5% pel davall del segon semestre de l'any 2019. O sigui que l'activitat porta una línia, una causa de recuperació notòria. Les restriccions per la Covid han estat un obstacle per al creixement de la mobilitat a Catalunya. Pel que fa a les carreteres catalanes, el conseller delegat del grup IFE ha destacat que el turisme és essencial per remuntar les xifres. Aquest estiu hem tingut un 80% d'oferta respecte a anys anteriors en general i de cara a l'hivern se calcula una baixada a un 50 o menys d'un 50% d'oferta comparativament en l'any 2019. Per tant, jo crec que gràcies a aquest Covid pues l'oferta a nivell nacional és més baixa o per culpa d'aquest Covid i de moment les línies de Catalunya, de tota Catalunya, estan aguantant aquest 100% d'ocupació, una mica també motivat pel transport públic de la Generalitat de Catalunya. Voldria recordar que el 12% del PIB a nivell de Catalunya correspon al turisme i per a que el turisme funcione, evidentment, doncs, se necessita un transport de viatgers per carretera, no? Les cambres de comerç de Tarragona, Valls i Reus han aprofitat la presentació de l'informe per donar tot el seu suport a les zones afectades per les inundacions de la setmana passada.